El carrer més bonic i elegant de la North Inner City dublinesa és, sens dubte, North Great George's Street, tot i que fa unes dècades el gros dels edificis queia a trossos i no va ser fins a final dels anys 70 que un col·lectiu de defensors del patrimoni arquitectònic de la ciutat, encapçalat per l'activista David Norris, va començar a posar fil a l'agulla, comprant immobles i restaurant-los. El resultat, un carrer que no té res a envejar als del barri georgià a la riba sud del Liffey, considerat el més elegant del centre de la capital. Tanmateix, a la part baixa de North Great George's Street, a la cantonada amb el carrer Parnell, hi ha un off-license amb una clientela que té el mal costum de consumir les begudes immediatament després a les escales que hi ha davant de les portes dels edificis que són una mica més amunt, amb l'agreujant que l'establiment, escudant-se en una directriu de la Garda, amenaça de no servir a aquells que consumeixin just al costat del local. Però una mica més enllà, cap problema, La conversió de les escales en un bar improvisat no només genera molèsties als residents pel soroll o per dificultar l'accés a l'edifici, sinó també pel fet que ampolles i llaunes són abandonades in situ, amb l'agreujant que a vegades el recipient es tomba, vessa part del contingut i queda escampat a terra fent una forta i desagradable olor de cervesa o de beguda espirituosa, o i més quan hi toca el sol. Aquest problema afecta sobretot als immobles de la part baixa del carrer, que és la més propera a l'off-license, però com que no caben tots a les escales de la primera porta, els bevedors caminen carrer amunt fins a trobar unes escales lliures. De fet, hi ha dies que, al matí, abans que serveis municipals o veïns ho netegin, hom pot veure en vasos gairebé davant de cada casa, i això que el carrer fa 265 metres de llarg. Una imatge que contrasta molt negativament amb l'elegància habitual d'aquesta via urbana i dels seus edificis georgians. De tota manera, sembla que els veïns se n'han cansat i han dit que ja n'hi ha prou, passant a l'acció amb la col·locació a cada escala d'una cadena d'on penja un cartell amb un senyal de prohibició de pas i les paraules propietat privada. Per ara no se sap si és una mesura temporal, a l'espera que els bevedors canviïn de zona, però sembla que la cosa funciona perquè a les escales ja no s'hi veu ningú bevent, ni tampoc ampolles de vidre o llaunes abandonades.